Com arrosseguem fitxers al Moodle? Tenim dues maneres de penjar documents al Moodle, com ara presentacions, documents de Word o arxius PDF al nostre espai. La primera és senzillament arrossegar-los al nostre espai des del nostre ordinador. Aquesta acció només serà possible si fem servir una versió de navegació actualitzada. La segona, que veurem en el proper vídeo, és utilitzant els recursos carpeta i fitxer del selector d'activitats del Moodle. Les dues maneres requereixen tenir l'edició d'activitat activada. Ho farem clicant el botó Activa edició a la part superior dreta de la pantalla. A l'escriptori tinc una presentació. Per tal d'afegir-la a l'espai, només he d'escollir una secció, per exemple, la secció Expressió oral, clicar sobre el document, arrossegar-lo fins a la secció i quan ens aparegui la caixa amb línia discontínua, el deixarem anar al seu interior. El fitxer es pujarà automàticament al curs. Si cal modificar-ne la ubicació, podem fer-ho sempre mitjançant la icona de moure. Per exemple, de la secció Expressió oral a la secció Comprensió escrita. És possible arrossegar diversos fitxers a la vegada. De la mateixa manera, si els posem dins d'una carpeta, podrem pujar-la en una sola vegada, però primer haurem de comprimir-la a format zip des del nostre ordinador. En arrossegar-la, haurem d'indicar que descomprimeixi el contingut i creï la carpeta. Moltes gràcies per la vostra atenció.